Viatja des de casa a diferents museus arreu del món. A continuació, vos mostro alguns. Com no podia ser d'altra manera, comencem amb el Museu Valencià de la Festa, on gràcies als tècnics de Riberana podem viure una experiència virtual accedint a les instal·lacions del mateix. El Museu del Prado a Madrid, el Louvre a París, el Museu del Vaticà a Roma, la Galeria Nacional d'Art a Washington, Pinacoteca di Brera, Itàlia, Galleria degli Uffizi, Florència, Itàlia, Museu Arqueològic d'Atenes, Grècia, Museu Britànic a Londres, Museu Metropolità de Nova York i per últim el Teatre de l'Hermitage de Sant Petersburg, a Rússia. Tots ells ens obren les portes a les seues galeries i ens donen accés a les seues meravelloses obres. Per poder accedir a qualsevol d'aquestes plataformes, tan sols haureu d'entrar amb un clic a les pàgines web que teniu fora del vídeo. Espero que ho passeu genial durant aquesta visita.